i Minoria Absoluta coprodueixen una pel·lícula que explicarà els dies anteriors i els posteriors a aquests fets i la relació no sempre fàcil que van tenir els presidents Macià i Companys. La plaça de Sant Jaume de Barcelona estava avui ocupada per ciutadans i ciutadanes republicans, vestits segons la moda dels anys 30. Responien així a la crida que havien fet TV3 i Catalunya Ràdio a tots aquells que volguessin participar com a voluntaris en un rodatge. El bolso és de la meva mare, que li va donar la meva àvia. El tocat me l'ha portat la meva àvia, que em sembla que és de la seva àvia també. L'abric també me l'ha portat l'àvia. Tot això ho hem tret de casa, vull dir, no hem comprat res. I la faldilla era de la meva besàvia. Mira, buscant pels armaris. Tots aquests figurants han reviscut els fets del 14 d'abril de 1931, quan després de les eleccions municipals que van guanyar els republicans, Lluís Companys va sortir al balcó de l'Ajuntament. Proclamo la República! Vam dir, home, doncs fem una cosa, fem un Macià, un Companys, que ens expliquin el que va passar, explicat amb la forma narrativa d'un documental. Aquest fals documental, coproduït per Minoria Absoluta i TV3 i dirigit per Manuel Huerga, abasta els dies anteriors i posteriors a aquell 14 d'abril. Proclamo la República Catalana! Sobretot l'episodi d'enfrontament entre Macià i Companys, dos icones del segle XX, que al moment de proclamar la República gairebé, no diria que acaben violentament, però sí molt enfadats per com ha de ser aquesta República, aquest episodi em sembla que no és prou conegut. I aquell 14 d'abril, Francesc Macià encara proclamaria un altre cop la República, però des del que llavors era l'edifici de la Diputació. Jo tenia 6 anys l'any 31. Els meus pares eren republicans i les meves germanes. I aleshores jo també visc a la República, criden pel carrer, tothom amb banderes republicanes, i jo vaig pensar, això deu ser algú bo quan tothom crida i quan tothom ho vol. Aquest rodatge d'avui ha propiciat una altra imatge curiosa. El president Artur Mas ha rebut al Palau de la Generalitat els dos actors que fan de Macià i Companys. Els ha mostrat les dues estàtues que recorden els dos presidents de la Generalitat, els quals ara donen vida. Toni, l'alerta per neu, el Neucat, es manté fins demà, especialment a les comarques de Tarragona, sembla? Sí, es va traslladant l'alerta